Com va començar tot? Què vas notar? El meu cas va començar de manera sobtada. Fa cosa de 7, 8 anys més o menys. Un dia al vespre estava assegut a l'ordinador del despatx i de sobte vaig notar que el cap se m'atentava cap a... O sigui, va ser com... I no podia controlar el cap, no podia baixar el cap. I em vaig espantar molt, va ser com un moment com de pànic, no sabia què m'estava passant. El pitjor que et passa quan tens història no és que se't envaixi el coll, és la sensació que tens de perdre el control del teu cos. La sensació de perdre el control, la sensació de que no pots. És com si volguessis apretar una tecla a l'ordinador i en lloc de poder teclejar aquella tecla blai, teclejar totes les altres, però el cap funciona i és com que intentes baixar el cap però no pots. La distonia és un trastorn del moviment caracteritzat per l'existència de contraccions musculars involuntàries prolongades i, en alguns casos doloroses, que provoquen moviments espasmòdics repetitius de torsió o postures anormals. Hi ha diversos tipus de distonies i es classifiquen per la localització de les àrees afectades o pel recorregut clínic que tenen. La distonia cervical és una malaltia minoritària en què l'afectació és a la zona del coll, amb espasmes que provoquen tortícolis i amb afonia per la contracció espasmòdica de la laringe. I el fet de no poder parlar amb normalitat, Jordi, això quan t'arriba? I això va començar a passar fa cosa de 2 anys i mig que vaig començar de sobte a perdre la capacitat de parlar. Començava una frase i no la podia acabar. Començava una paraula. De fet, era una cosa així. Començava a parlar i de sobte. Tot començava a anar malament i llavors parlant baixet, diguem-ne que em puc comunicar amb més fluidesa, però també em cansa, és a dir, intento condensar les hores de veu, per exemple, amb tu. Llavors em passaré la resta del dia més calladet. I mira que curiós que aquests anys de dificultat en temes de salut són els anys professionalment més creatius, més brillants, més exitosos. Per suposat, té una part d'introspecció, d'un procés creatiu que aprens a mirar més endins, és una mirada més íntima. Però alhora m'he recolzat molt a l'equip aquest temps que he estat allí, diguem-ne, fotodot. I és gràcies a l'equip que ha assumit aquest rol de tirar el zero i de seguir amb totes i anar endavant. I de l'equip i de la família, evidentment. Clar, l'equip t'ha ajudat molt, però els teus germans, m'imagino els teus pares... Primer, hi ha un moment de culpabilitat. Almenys a mi m'ha passat, em sentia culpable de sentir-me així. Perquè no podia, diguem-ne, estar, diguem-ne, o tornar a estar a nivell dels meus germans. I estar tot el temps que requeria la feina i em sentia culpable. Costa de comunicar que estàs fotut, llavors, que els meus germans m'entenguessin, fins i tot sense entendre, em diguessin, Jordi, el que faria falta. Estem amb tu, els pares, les cunyades, evidentment, la meva dona. Sí, m'he sentit tan recolzat que ha sigut magnífic i ha sigut un alliberament. Potser el que més creu en tot plegat és que el meu... O sigui, puc parlar amb tothom, més o menys, però amb la persona amb qui costa més comunicar-me és amb el meu pare. Que està mira sort en l'orella, no hi sent gaire, i per parlar amb ell necessito molt de silenci. Però segur que aquesta vida silenciosa t'ha fet diferent i observes el món d'una altra manera. Sí, aquest silenci, com bé dius, és algo que a mi m'ajuda molt, sobretot a prendre distància, a escoltar més, és treure-n'hi profit d'una situació que podria ser molt dolenta, de quan te l'aprenguis, però quan no et queda més, nassos cometa d'una manera filosòfica perquè no hi ha més. Que important aquest missatge que dones de benestar, de felicitat, de creativitat, de trobar-li la part bona en el fons. Jo veient el teu Instagram me n'adono, Jordi, que tu ets un cachondo. Ets un showman. Por favor, padrino, no quiero ser otro año más el de la mona friki. Martí, ¿qué he hecho yo para que me des con tan poco respeto? És una manera d'encarar la vida, no? Riure. Sí, m'ho passo molt bé. M'ho passo molt bé. Jo crec que qualsevol tipus d'ús de la vida
faries si no tinguessis? Ningú et pot robar la felicitat. La felicitat és teva. I no l'has de deixar en un racó, encara que tinguis el que tinguis. Si no tens la teva vida, no tens res. Poder compartir experiències amb gent que tingui la mateixa història que tu. Ho recomano perquè és molt maco. Era un sens que realment estava patint uns símptomes bastant greus, com veure cuina de gelat. Per ells a vegades és complicat per l'espasme que tenen perquè no poden controlar-lo. Però aquell dia estava fantàstic. Ah, sí? Vam fer un gelat, vam degustar, vam jugar. Però el fet d'ajuntar-te i de veure que l'altre també li passa el mateix que tu, diguem-ne que d'alguna manera els símptomes es calmen. La malaltia t'ha fet millor persona? Jo penso que sí, perquè quan et passa alguna cosa no planteges moltes coses. Fas molt treball interior encara que no vulguis. I és el fet de fer-te aquestes preguntes, de fer aquest treball interior, el fet d'estar en silenci moltes vegades durant el dia, fa que replanteges moltes coses. I quan te replanteges valores el que tens, i el fet de valorar-ho et fa ser molt agraït i ser agraït a família. Quin consell donaries a algú que està passant pel mateix que tu i ara mateix t'està veient? Que no es preocupin per ells, perquè quan em passa alguna cosa que és tan visible, que és tan d'alguna manera et preocupes molt per com et veuen els altres, per no aparèixer diferent o tal. Jo diria que prioritzi les coses, que el més important és ell, i que els altres són una conseqüència, que es preocupi per la seva salut i per el seu benestar, i tot l'altre s'acabarà acomodant. El silenci enganxa molt, eh? No t'enganxis al silenci, que poder hi trobaràs gust. Jo a vegades crec que quan estic curant no diré ningú. No sé jo com vull parlar. Jordi, moltes gràcies per estar amb nosaltres a la Marató. Crec que és molt important per tota la gent que pateix malalties minoritàries, que se senti acompanyat per celebritats com en Jordi Roca. Puc fer una abraçada? Moltes gràcies.